Esteu bé? Sí? Som-hi. Bueno, bona tarda, només per conduir una mica la conversa, per dialogar una mica amb aquest tàndem, amb aquesta parella artística que són l'Helena Pielias i en Vicenç Villaplana. Espero que abans d'entrar aquí dins hàgiu passat per l'Espai Zero, ho dic bé? L'Espai Zero? Sala Zero de l'Espai d'Arts, d'aquí de Rocahumbert, perquè del que parlarem ara, per més que en parlem, per més que utilitzem la paraula i per més que ells ens comparteixin el trajecte que han fet per elaborar la proposta artística de la que us estic parlant, per més que diguem, no anul·la la presència física que té la proposta que han fet. És a dir, m'estic embolicant, només és aneu-hi, si no hi heu anat. Aquest és el segon any que col·laboren amb Òpera Aperta i que llegeixen una de les peces de la col·lecció. L'any passat va ser una instal·lació de Benito i veu presentar una instal·lació que era més com, per dir-ho d'alguna manera, més com una instal·lació de clima, no? I aquest any han tingut un repte, jo penso que difícil, que és dialogar amb aquesta meravellosa lletra A de Tàpies, que també ens ha disseccionat la Catalina Serra, i quasi que la proposta que fan és una proposta objectual, però alhora és una proposta dialogal. La A és un objecte, per descomptat que és una lletra, és un so, té un contingut semàntic, pot ser moltes coses, però de moment aquí és un objecte, amb una gran simbologia. Ells hi situen un objecte al davant, amb una gran càrrega simbòlica i una gran càrrega física també, com és una tanqueta, un tanc, una tanqueta militar, no?, de l'exèrcit espanyol. I una miqueta el que us volia demanar si volíeu compartir amb nosaltres quin ha estat el trajecte, perquè com és que hàgiu arribat a posar en diàleg, a posar al davant per davant una lletra, la lletra A, amb un tanc. És a dir, per què és un tanc i no un altre objecte? I quin ha estat una miqueta tot el diàleg que heu anat fet amb... Jo sé que heu llegit moltes declaracions de Tàpies, una miqueta que compartiu això, tot aquest trajecte. Poso la imatge? Sí, farem spoilers. Hi ha algú que no ha passat, oi, per la sala, estàveu dient? Us ho ensenyem, però us demanem que hi aneu quan acabem, perquè canvia molt. Bàsicament que creiem que l'efecte sorpresa és un factor important i està guai veure-ho abans, però cap problema. Ho expliquem i després ja ho veieu. L'haig de llançar? L'haig de llançar. Espera't. Això no està en doble pantalla. Voilà. Puc començar? Sí. Bien. La Catalina hi és? O ha hagut de mirar? Ets aquí. Gràcies, perquè m'ha agradat molt aquesta mena de vista d'ocell que has fet i alhora perquè aquesta vista d'ocell és la immersió que hem fet nosaltres i moltes de les coses que has explicat són precisament les connexions que ens han donat peu a fer el que hem fet. I a mesura que anaves parlant pensava, és que és això, ja ho està explicant ella, però evidentment parlaves de Tàpies i no de lo nostre, però gràcies per haver explicat això. Una de les qüestions que va ser com el pensament primigeni per fer el que hem fet, per fer això que veieu aquí, és aquesta idea de meditació i d'espai de reflexió, d'espai de pensament. Això va ser com una mica el primer al que nosaltres ens vam agafar. Vam dir, ostres, una mica amb aquest espai de reflexió que el Tàpies va fer l'any, crec que 91, a la Universitat Pompeu Fabra, que va crear un espai precisament de meditació i de reflexió, perquè ell feia molta referència a la necessitat d'apagar els sorolls per poder connectar amb els pensaments i amb la reflexió. I en un primer moment va ser el primer que ens va captar. Vam dir, ostres, molaria molt fer aquest espai de meditació i de reflexió, tenint en compte que per a Tàpies era tan important aquesta idea de la filosofia oriental, de poder connectar amb els pensaments. Va quedar
en el calaix de la nostra idea primigènia i vam començar a tibar el fil de la pròpia A. Alfa, omega, de la A a la Z. I aquí una imatge que ens va venir de sobte. Explica-ho tu, Vicenç, això. Clar, hem tingut la sort que la Glòria ens va avisar amb molt de temps i per tant hem pogut entrar molt dintre del món Tàpies i hem pogut llegir molt i això fa que fa uns mesos el que veiem a tot arreu era la invasió russa a la tele i ens impactava molt la imatge de que un tanc portés una Z, no? Com que l'operació militar russa no tinc massa clar per què, però l'anomenaven Z. Ve de... Al principi va ser com una mica una incògnita, però finalment es va explicar que ve de l'expressió Zapovedu, que vol dir per la victòria. És molt interessant. Posen la Z i posen la V baixa també, que la V baixa té a veure amb la força en la veritat. I això té una mica a veure del que parlem, d'aquesta mena d'apropiació de la paraula en funció dels interessos i de com utilitzem les paraules de manera, diguéssim, tramposa, que té a veure també amb com ens diem nosaltres, Frau Recerques Visuals, i aquesta trampa del llenguatge, i aquesta trampa de l'art, i aquesta trampa de la paraula i de les imatges en el fons. I d'aquí, d'aquesta Z en els tancs, vam dir paraula, violència, de la A a la Z, en aquesta imatge molt bàsica d'aquesta dualitat de paraula i violència, com si en un inici fossin una cosa i la contrària i que en el fons després hem vist el que hi ha entremig de tot això. No és de la A a la Z, no és del principi al final, sinó que són fragments d'un mateix sistema. Què hi ha entremig de la A i la Z? Són en realitat dues cares de la mateixa moneda, no una cosa i la contrària. La violència és el primer o és la paraula? La violència sorgeix perquè necessitem apaivagar els conflictes o sorgeix precisament gràcies a que ens puguem comunicar? I tota una sèrie de dubtes i plantejaments que ens semblaven que deixaven córrer la dualitat i el binomi per fer aparèixer dubtes que anaven més enllà d'una cosa i la contrària. De vegades m'adono que només parlo molt. Com veieu, les lectures simbòliques, que són dos objectes, com deia abans, amb una gran càrrega simbòlica tots dos. Per tant, aquí hi ha una possibilitat de capes de lectura molt grossa. I és bonic la vostra lectura, totes aquestes, que ja n'has apuntat algunes i que segurament segur que es pot llegir des d'altres llocs. Jo després volia tornar-hi, però ara, només per reterrar-ho una mica, tinc una pregunta molt concreta, no gens abstracta. Com s'entra un tanc? On es troba un tanc? Per què un BMR 600 de l'exèrcit espanyol usat extensament a conflictes com la guerra de Iugoslàvia, està bé saber-ho, o l'ocupació internacional de l'Iraq i l'Afganistan, està bé saber-ho, i qui l'entra reconvert? És a dir, com va aquesta operativa? Ja us he dit que és una pregunta molt d'aterrar a terra, però sí, però està bé, penso que també... Perquè tothom té el dubte, a més. O sigui, com es fa això? Qui entra al tanc i d'on ve i aquestes coses, no? Quan vam pensar en el tanc vam dir és que no podrà ser una altra cosa, haurà de ser això. Aleshores a Google li vaig preguntar venta de tanques militares. Aquesta va ser la primera cerca. I van aparèixer coses. No l'hem comprat, no us espanteu, no necessitarem un lloc públic per guardar-lo, però sí que és cert que aquesta tanqueta no és un tanc, és una tanqueta. Els tancs són encara més grossos, això són 12 tones, els tancs són 60 tones. Això són 6 metres de llargada per 2,5 d'ample per 2,5 d'alt. Els tancs són, no us sabria dir ara què, però són molt més grans. Però no existeixen tancs operatius que puguem portar a la sala i en canvi la tanqueta era com molt bona opció per tenir aquesta violència present a la sala. I és un tanc de lloguer, de lloguer d'empreses d'aquestes que lloguen material audiovisual per cinema i per publicitat, o sigui que el secret ja està desvetllat. Però és un tanc real, ha estat utilitzat. Però és un tanc real, sí, no és fals, sinó que és real, és una tanqueta que a més
casualment, i és una casualitat, però és interessant com a casualitat, és un tanc que es va començar a fer, a construir a Espanya per l'exèrcit espanyol l'any 77. Per tant, són contemporanis amb la peça, casualitat sublim, i que encara avui en dia es fa i encara avui en dia funcionen, i aquest prové d'una subhasta que es va fer 4 o 5 anys enrere, un col·leccionista privat ho va comprar i l'empresa de lloguer és com un intermediari que ho lloga a aquesta persona, que ens ho ha llogat a nosaltres i que van portar amb un tràiler especial de transport de vehicles, una góndola, van aparcar a l'aparcament d'aquí de Rocaunvert i el senyor propietari, un exmilitar, va entrar a la tanqueta de manera molt hàbil a dins de la sala. Sorprenentment hàbil. De fet, li vam dir, bueno, si vols la porta és allà. I diu, no, si és que no cal portes. I jo tiro endavant i entro per la paret. Sí, podem fer broma, però és potent. Això es continua fent servir avui en dia. És un tanc usat, fet servir per la guerra, en aquest cas ell ens va explicar a Iugoslàvia, a Bòsnia, i que avui en dia continuen existint i que fan la feina bèl·lica que els ha estat atorgada. A nosaltres el que ens interessa és no resignificar, però sí descontextualitzar aquesta màquina bèl·lica per enfrontar-la a la i posar-la en un espai expositiu, de manera que, malgrat ser el que és i no volem amagar-ho, ens està posant de manifest tots uns diàlegs interns amb nosaltres mateixos. No volem plantejar un diàleg bàsic, que sigui només nostre cap a vosaltres, sinó que el que pretenem és posant de manifest, diguéssim, aquest enfrontament, un debat intern que puguem tenir cadascuna de les persones del públic amb aquestes peces. Sé que hi ha una cosa molt clara matèrica, no? La és fràgil, aèria, aparentment vulnerable, ara parlarem d'això perquè no ho és tant, i és evident que el tanc és fort, robust, bel·ligerant, violent, enorme, i aquesta confrontació que podria ser molt desequilibrada no ho és tant quan ens adonem que la forta presència de la A, no sabem si simbòlicament o constructivament, no està a un nivell inferior respecte al tanc, sinó que de sobte tenen una conversa a la mateixa, en horitzontal, diguéssim. No sé si heu tingut aquesta sensació, potser és una percepció que hem anat tenint algú de nosaltres. A mi no m'ho sembla. Veus? Ui, si sabéssiu. Al principi pensàvem, ostres, posarem un tanc davant de l'A i serà una acció d'atac, no? I realment un cop posat i un cop portant diversos dies que estem il·luminant i que estem a la sala, ens sembla més un acte de submissió del tanc respecte a l'A, no? Vull dir que l'A de cop volta com puja i agafa molta força. Bueno, té com un posat espiritual aquesta gairebé, i tenint en compte el que has explicat, Catalina de Tàpies, està molt present aquesta espiritualitat, i sí que també et trasllada aquesta qüestió. Però hi ha un tema interessant, i és que la A està travessada per aquesta canya, de manera que ja hi ha un acte violent infringit contra l'A, però aquesta mena de canya que la travessa la forada també esdevé una arma que està direccionant-se cap a aquest tanc. Per tant, és una conversa gairebé al mateix nivell. És interessant, això també. Hi havia una cosa ràpida, que em va agradar molt, que era que va portar el tanc i estava brut. Vull dir que no ens ha portat una peça de museu, com net i polit, sinó que, si us fixeu, les rodes té restes de terra, els vidres estan bruts, i això és molt Tàpies, també, no? De la resta humana, de les coses viscudes, que els objectes tinguin història. Era com que bé, que ho hagi portat brut. És que a mi em connectava amb una altra qüestió que has esmentat, que és amb la qüestió de la quotidianitat. És veritat que no és objecte, tal com dèiem abans, Cristina, no és un objecte domèstic, probablement, però sí que és quotidià per la quotidianitat d'algunes persones, malauradament. Per tant, no deixa de ser també, com la cadira, els mitjons, els pantalons, un objecte quotidià
per la realitat de les persones que estan en un context bèl·lic. Per tant, hi ha aquesta connexió de ser també com molt tàpies i això, aquesta brutícia té a veure amb això. És que és real, és de veritat. Jo us volia convidar a llegir el text que trobareu al full de mà de la sala de la Nerea Campo. Fa una lectura filosòfica, clarament, d'aquesta instal·lació i apunta moltes rutes de lectura possibles. És molt interessant. Jo discrepo amb ella d'una cosa i lliga amb això que dèieu ara. Aquí hi ha dues presències. Com dèiem, hi ha una lletra i hi ha una tanqueta militar. De fet, n'hi ha tres, perquè t'interpel·len de manera molt física i tu passes a ser una tercera presència. Jo crec que passen dues coses. Et demanen que prenguis partit, o sigui, això no et deixa indiferent, per tant, t'incorporen tu com a presència també, i després que l'aparent ingravidesa de la A, aquesta A penja, aquesta A no pesa, aquesta volatilitat, aquesta lleugeresa, davant d'aquesta condició fèrria del tanc, no? Aquesta contundència, aquesta pesadesa, jo crec que guanya clarament la A. Jo no en tinc cap dubte, la A creix. No? Vaja, és com el clavell de la revolució dels clavells, no? Que guanyava el clavell. Jo faig aquesta lectura. No és la de la Nerea, perquè la Nerea agafa l'arma ambivalent del llenguatge, el llenguatge com a possibilitador de la pau, de la vida col·lectiva, per tant, de la comunitat, però també com a creador de violència i d'odi. No? Vaja, no ho sé, per això que... Sí. És que ara que fa referència a la Nerea, li agraïm molt a la Nerea que hagi fet aquest full de sala perquè nosaltres no pensem tan bé com ella. Nosaltres creem i tenim un batibull d'idees que ja veieu que després és com difícil transmetre, però la Nerea li ha posat paraules que potser no són les que nosaltres hauríem dit, però ajuden a fer créixer aquest diàleg intern que puguem tenir totes les persones del públic. Però és evident que hi ha l'opció de discrepar i és justament la intenció que tenim, que no volem que hi hagi una sola lectura i per això estem treballant. I té molt a veure amb Tàpies, que el Tàpies el que feia era proposar l'opció de pensar, no pensar per nosaltres. I justament és el fet interessant de l'art contemporani, crec. Vicenç, Sí, que has enraonat molt poc. Jo volia fer una reflexió que, com deia la Catalina, als anys 70, als 77, es fa aquesta peça en un moment optimista, podem dir-ho, no? Que vens de 40 anys de dictadura, transició, eleccions, amnistia, i que nosaltres fem aquesta peça l'any 24, i que no tenim aquesta sensació. Vull dir que tenim una sensació bastant pessimista, i el tanc també lliga amb això, no? De que no veiem un futur com molt optimista, sinó que veiem bastant negre, i veiem uns joves que també els seus ideals són més de dretes que d'esquerres, que no veiem un futur proper molt optimista. I lliga amb la proposta que fem 50 anys més tard respecte a una obra de l'any 77. I que té a veure també amb el que deies tu ara, Cristina, i tu també deies, Catalina, de la necessitat de posicionar-se. I que hi va haver uns artistes com ara ell que ho van fer, i de la necessitat d'ara de també posicionar-se, i com de difícil és fer-ho, i com de cancel·lats estem sovint quan ho fem com a artistes. I això també crec que té a veure amb com es cancel·la la violència, perquè aquest també és un altre debat. És obvi que no som partidaris de les guerres ni de la violència, però també és obvi que hem de vehicular les violències perquè no acabin aquí. I sovint es cancel·len les violències i és el que fa que acabin així. Per tant, com gestionem com a societat que la paraula és el que ens ha portat a la guerra, en el fons, perquè vam començar a comunicar-nos per resoldre conflictes i els conflictes no resolts es van començar a resoldre amb altres estratègies, en aquest cas bèl·liques. Com gestionem la violència per vehicular-la perquè la societat tingui una via d'escapament cap a una altra banda que no sigui la violència física, la violència estructural, que en el fons això és estructural. Vull dir que són tots aquests debats interns els que us estem plantejant, que tingueu també vosaltres cadascú lliurement a la vostra manera. Jo crec que està clar que després s'ha de passar per aquell espai
que és un espai de pensament i que aquí hi ha moltes capes de lectura i no sé si no voleu, si hi ha alguna altra cosa o algú els vol adreçar alguna d'allò, però si no, vale, super. Joan. Gràcies. No se't sent. Dic que l'exposició, la instal·lació és espectacular, és a dir, que entres allà i realment és una experiència fortíssima. No? Però també, escoltant la xerrada de la Catalina, un petit comentari. No? El Tàpies, efectivament, va ser un artista activista molt involucrat amb les dinàmiques polítiques del seu moment i tal. Va col·laborar amb totes les institucions que li van demanar. Quan jo era president de l'Associació d'Artistes ens va fer el cartell. És a dir, era una persona absolutament oberta, col·laborativa i generosa. Però, en canvi, aquesta generositat es reduïa a l'hora de dialogar amb les generacions més joves d'artistes. Aleshores, per exemple, la seva trifulca amb el grup de treball i amb els conceptuals va ser sonada, no? És a dir, que era una persona fins a cert punt tossuda, capficada amb el seu món espiritual i poc oberta a vies d'expressió que qüestionaven precisament aquest món. Aleshores, la seva batalla contra l'art conceptual a mi em fa molta gràcia perquè si avui el Tàpies aixequés el cap de la tomba i veiés això, cauria encara més mort. Perquè això és a dir, és un homenatge que li esteu fent al Tàpies matant-lo. No, és una violència contra el Tàpies. Una violència pel símbol que això representa, però també jo crec que la lectura que se'n pot fer és la victòria de l'art conceptual sobre l'art espiritual. És veritat o no? M'encanta. No, i a més, a veure, heu parlat, l'A vol dir Antoni, l'A vol dir amnistia, l'A vol dir amor, vol dir alegria, vol dir el que vulguem. I això és un tanc que està matant l'amor, que està matant l'alegria. Repeteixo, el Tàpies, jo crec, no estaria gens satisfet d'aquesta instal·lació. I per això, precisament, em sembla molt bé que la feu. Enhorabona una altra vegada. Et diré una cosa respecte a això. Vam tenir dubtes, aquesta tanqueta, si us fixeu a la part superior, no sé si a la foto es veu, té l'espai on hauria d'anar col·locada la metralladora. I no hi és. Però aquest senyor, fantàstic, que ens la va conduir fins aquí, la té. Amb bales de broma, però el trasto el té. I vam tenir el dubte de dir, li posem? I precisament... De fet, quan no sabíem que hi era, vam pensar que potser estaria bé simular-ho. Dir-li un ferrer que ens construís un canó perquè fos encara més violent. Perquè la nostra primera idea era la idea d'agressió, és a dir, la nostra primera idea, Glòria, ho expliquem, d'acord? Perquè forma part dels processos artístics, era situar la tanqueta a la porta de l'espai d'arts, no a dins, no a l'interior, sinó que la confrontació fos aquest trasto ve a atacar un espai de pensament, de cultura, d'art i el que hi ha dins, que és l'obra d'en Tàpies. I la nostra primera idea era això. Després va anar mutant cap a una part més de debat intern que no pas aquesta idea tan fàcil, si em permeteu, de anem a atacar. I vam prendre la decisió de no posar ni construir de manera fictícia aquesta metralladora, precisament perquè hi hagués una mica més d'algo difús, no? Que no hi és... És un element purament... És violent, no hi ha dubte, però no hi ha una arma que estigui atacant directament. Però és interessant igualment la reflexió, perquè sí, va per aquí la cosa. De fet, en aquest fragment de vídeo que has posat de no, perquè els joves no tenen experiència i els grans ho sabem tot. Sí, li fem un homenatge, però alhora és com bé. Tant de bo escoltéssim més els joves i aquesta frescor ens influís molt més. Vull dir que també és una generació que precisament aquest pensament està molt aferrat a aquesta idea de l'experiència ho és tot. I aquí jo discrepo absolutament. No només és l'experiència el tot, hi ha altres coses. Però sí, gràcies, Joan. Doncs, malgrat Tàpies, donarem la veu als joves i... No som nosaltres, joves, Cristina. Més joves. Això de la joventut va per capes, també. Deixarem l'espai en Germán Chocero, que estem molt contents que
Per als que no coneixeu l'Slam Poetry doncs serà una porta i res, li deixem l'espai i més paraula també.